Bon dia, al final de la bonificació dels combustibles s'ha notat en l'IPC. Segons l'índex dels preus al consum avançat de gener, la inflació se situaria en el 5,8% en àmbit estatal, una dècima més que el gener del 2022. Per tant, la cistella de la compra continua encarint-se, tot i la davallada de l'IVA d'alguns aliments bàsics. De fet, el sector dels aliments freds s'ha encarit als seus nivells més alts des de final de 1986. La Direcció General de Consum ha detectat que una de les grans superfícies comercials, controlada per garantir el compliment de la baixada de l'IVA, ha encarit el preu de fins a 17 productes dels 60 analitzats. I comença a Palma un nou judici contra el narcotràfic. Hi ha 16 acusats de distribuir droga a Son Banya i altres punts de Mallorca. La vista se celebra a l'Audiència Provincial i la Fiscalia demana penes que superen els 110 anys de presó. Segons els investigadors, entre els anys 2020 i 2021 venien haixix i cocaïna, entre d'altres substàncies, a través d'una xarxa organitzada. De tots els acusats, només dos han reconegut els fets. L'Institut Marc Ferrer de Formentera serà ampliat amb 8 aules més. El Consell de Govern, celebrat avui a la Pitiusa Petita, també ha acordat la creació d'una unitat bàsica de salut a la Mola. Els empresaris de restauració i nàutics del Passeig Marítim de Palma demanen ajudes econòmiques per pal·liar els efectes de la pandèmia i de les obres de la reforma de la via. Asseguren que des del 2020 s'ha perdut el 30% del teixit empresarial de la zona. Diuen que no estan en contra de les obres al passeig, però que no s'han planificat bé. Queremos que el Paseo Marítimo pueda seguir abierto. El Paseo Marítimo necesita estar abierto. Los empresarios no pueden aguantar un año de obras, no pueden. O sea, después de la crisis financiera y el COVID, no aguantarán esta situación. Un veïnat d'Es Castell ha decidit pujar la seva llanxa a la terrassa del seu pis amb l'ajuda d'una grua. Diu que així s'estalvia el doble és de pagar el lloguer a una marina seca. L'operació ha originat una gran expectació a la barriada i ara l'Ajuntament estudia si hi ha algun risc i què en diuen les ordenances municipals. I el mausoleu descobert durant les obres de la reforma d'Isidor Macavich serà desmuntat peça a peça i reconstruït al Parc de la Pau d'Eivissa. Es tracta de la tomba monumental d'una destacada família romana de fa prop de 2.000 anys. El monument funerari de la família Cornelius Ebusus estava ubicat al costat del camí de Caspous. Una vegada reconstruït a la superfície de l'avinguda, quedarà protegit i a la vista dels vianants, amb la informació d'un jaciment turístic.